orenetes. Un munt d'orenetes caçant mosques i mosquits. Delico nurdica, oreneta cua blanca, alimentant els seus pollets al niu. Veieu aquest petit forat que hi ha a la teulada? Doncs està habitat. És un niu de falciot. Apus vencejo, en castellà. Són orenetes amb una estructura molt aerodinàmica, tenen el crani més pla que la resta d'orenetes i unes potes que no els serveixen per caminar perquè són molt curtes, però sí que tenen unes ungles molt fortes amb les quals s'arrapen aquestes teulades. A veure si tinguéssim la sort de veure arribar la mare, perquè fa una estona acabo de veure com sortia d'aquest forat i un petit pollet a dintre. A veure si us ho puc mostrar. Pirondo rústica, oreneta vulgar, oreneta cua llarga. Segur que té el seu niu molt a prop d'aquí. Estem a Camplanes, a Santa Maria de Palautordera. I veieu aquest voladís? Sota aquest porxo hi ha un munt de nius d'oreneta. Ara mateix us els mostro. Això que us mostro són nius d'oreneta cua llarga. Són nius totalment oberts per la part superior i elles el que fan és aprofitar els brins de palla i els barregen amb fang. Són nius diferents de l'oreneta cua blanca que tenen només una única obertura a la part superior.
Benvinguts a Busca'm al bosc, però avui des de Can Planes, la masia de Santa Maria de Palautordera. Per què? Perquè us vull parlar de les orenetes i tenim la gran sort de que en aquesta masia hi niuen les orenetes. Per aquestes dates, al nostre territori hi arriben diferents espècies. Les més destacades podrien ser l'oreneta cua blanca, Helicon urbica, l'oreneta cua llarga, Hirundo rústica i el falciot, el vencejo, Apus apus. Sabíeu que una oreneta de 20 grams és capaç d'ingerir al llarg de l'any 20 quilos de mosques i de mosquits i d'insectes? Tenen un paper molt beneficiós per l'home. També són espècies migratòries i que tornen cada any al lloc on van néixer. Aquí, a Can Planes, coneixen molt bé aquesta tradició i el paper tan beneficiós que desenvolupen i són molt respectuosos. Els hi permeten niuar als seus voladissos. Normalment les orenetes fabriquen els nius sota la pluja, en teulades, en graners, sota els voladissos de les teulades. I els falciots enmig de les teules, segons com. En tots aquells petits orificis, fins i tot les caixes de les persianes a Barcelona, intenten fer el niu. Una curiositat dels falciots és que dormen i mengen volant, mai s'aturen, només en l'època de reproducció. Una altra curiositat que us puc explicar d'aquests ocells és que són indicadors de la qualitat de l'aire del municipi on els trobem. Allà on hi ha una bona qualitat de l'aire hi ha més insectes que poden menjar, per tant, més densitat d'orenetes. I també, en aquest cas, per exemple, a Can Planes, també ens diu molt de la consciència medioambiental de les persones que hi viuen, perquè les respecten. Lligant amb això, tenim un projecte, que es diu el projecte Oreneta, aquí a Catalunya, on anualment i de forma voluntària totes les persones que vulgueu podeu fer un cens dels nous nius i dels pollets que van creixent al llarg de l'època de cria. Solen estar uns 20 dies a dintre dels nius i després ja marxen volant amb els pares per tornar l'any següent allà on van néixer. Les orenetes són símbol de clarividència i també de fidelitat. Per què? Perquè s'aparellen, per dir-ho d'alguna manera, de per vida. I són uns ocells que fan unes acrobàcies espectaculars. Els diferents sons i els diferents cants també ens ajuden a identificar les diferents espècies i recordar-vos que són espècies que estan protegides per la llei. Malgrat són espècies protegides per la llei, hi ha qui treu els nius. Per què? Perquè els seus excrements embruten les façanes i embruten el terra. I és que els seus excrements no són res més, mireu, que les restes dels esquelets dels insectes que mengen. Hi ha moltes solucions per poder evitar aquests embrutiments. Podem col·locar fustes, petites fustes, a sota dels nius, però el que és més important, hem de considerar que si les orenetes niuen a casa nostra és un bon auguri, és un bon regal, és un apunt més de les espècies de fauna i flora meravelloses que ens envolten i que cada any podem tornar a contemplar, a sentir i a viure. Ens trobem al proper vídeo de Busca'm al bosc.